Bueno, una altra recepta, vale? Croquetes de bolets, vale? Es pot fer amb els bolets que tinguem. Ara que hi ha múrgoles, si hi haguéssim múrgoles, rabassoles, amb ceps, si no tenim amb ceps congelats, amb xampinyons, amb el que sigui, amb els bolets que tinguin. O sigui, si els bolets tenen menys gust, n'hi hem de posar més. Això està claríssim i ens quedarà diferent gust la croqueta si realment doncs, hi posem un bolet o n'hi posem un altre, això està claríssim. Si fem servir cep congelat, té molt més gust que fresc, per tant hem de mirar de baixar la recepta, d'acord? Després, en aquest cas, què farem? Necessitarem per fer el ruix la ceba igualment, la ceba de Figueres, la mantega, la farina i els dos bolets. Sal, una mica de pebre blanc, aquí pebre blanc perquè el saltejarem, farem servir dos bolets. Aquesta que és com la gírgola de card, que en diuen, tenen molts noms, com hem dit que es diu en llatí? Eringui? Eringui és un bolet que és molt carnós, que està molt bé, i aquesta és la gírgola de castanyer, que a mi m'agrada molt aquest bolet. Aquest bolet per posar amb uns peus de porc, per posar amb un fricandó, gírgola de castanyer, us la recomano, us encantarà, vale? Ara anem per picar el bolet, per començar la recepta amb els bolets picats, va? Som-hi! Hem picat els dos bolets, tenim els dos bolets a punt i posem a bullir la llet. Ara anem a saltejar els bolets. És important els bolets en paella molt calenta, una miqueta d'oli verge sense passar-te, i és important una paella molt calenta que quasi fumegi i que no ens deixi anar l'aigua al bolet. Si fem servir ceps congelats, encara s'ha de fer menys quantitat. Evidentment, aquesta paella és molt gran, el foc és gran, si ho fem en una cuina més petita, foc més petit, doncs una paella gran, però poseu la proporció que no ens deixi anar l'aigua. Molt important això, molt important. Hem de saltejar, no ens deixarà anar gens d'aigua perquè aquest bolet està molt bo, no en té d'aigua. Després, el que farem ara és saltejar-lo, anirem saltejant tot el bolet amb poc oli i posarem, quan quasi bé estigui cuit, i tirarem una mica de sal i pebre blanca, i quan ho tinguem saltejat començarem a fer la croqueta de bolets. Veus? Us ho ensenyo, veus, no ha deixat anar aigua, té l'oli justet, no ens passem d'oli. Això amb qualsevol bolet que ho fem, i la sal i el pebre no li tirem fins al final. És important fins ara, sal i pebre, perquè si no la sal ens deixa anar el que és l'aigua del bolet i després ens deixa anar l'aigua, que no ens interessa que ens deixi anar l'aigua, mireu. Pebre blanc aquí. Sal i pebre blanca, és molt important. Això és el secret. El secret. Pebre blanca que estigui bé. Rossets i cap aquí. I això repetirem l'operació doncs 3, 4, 5 vegades, 6 vegades. Repetim l'operació. Oli d'oliva, sense passar-nos, paella ben calent, i tirem els bolets i anem fent. Som-hi! Saltejant els bolets, el que farem és tirar la mantega en una cassola grandeta, perquè això és interessant, no treballar amb cassoletes petites, mireu, per poder fer el ruix. Primer, com totes les coquetes que fem nosaltres, la ceba de Figueres, talladeta petiteta, que agafarem ara i posarem a fer a poc a poc. Això que es diu pujar, sense que agafi color, important, sense que agafi color, i es vagi coent. La llet la tenim a punt i això ho anirem pujant. I mentrestant anem saltejant els bolets. Tenim ja la ceba de Figueres pujada, sense que ens agafi color, molt important. Ara serà l'hora de tirar-hi la farina. I comencem a fer aquest ruix. Aquest ruix no serà... El ruix és la mantega amb la ceba i la farina, que no caldria
Hi ha vegades que no s'hi posa ceba. Jo per què n'hi poso? Perquè quasi bé totes les coquetes del nostre gust de tota la vida va sempre les coquetes, quasi bé totes tenen farina. Té nassos el tema, però és així. Llavors ara aquí, això ja ho podem parar. Traiem la llet d'aquí, que ja en treballarem més bé. Anem fent aquest ruix sense que agafi color, molt important, sense que agafi color. Veieu? Anem fent, sense córrer. Aquestes receptes no volen pressa, això sí que vol pressa, mira. Mira, ara us ensenyaré com acabar els bolets aquests, mira, Important, no us volia donar la recepta bona, que us la dono. Quan fem bolets d'aquests, ceps, ou de reig, tot això, ceps, ous de reig, múrgoles, és bo acabar-ho com fan els francesos, amb una mica de mantega. Ho he començat amb oli, però ho acabaré amb mantega. Aquesta mantega es torra i agafa un toc que en diuen mantequilla verd noisette. Noisette és avellana en francès i el que vol fer és que agafa aquests torrats, agafa un gust com a torrat, com avellana torrada. Aquesta mantega agafa avellana torrada. I ara és l'hora de posar-hi la sal i el pebre blanc. El pebre blanc una mica gros, una mica gros. Veu? Una mica bé, i que estigui bé de pebre blanc. I aquest pebre blanc, amb la mantega, quedarà torrat, aquest pebre blanc, i quedarà un gust especial. Mireu. Això si es fossin ceps, ous de reig, això és increïble, amazing. Llavors ara comença a sentir, no ho sentiu, aquesta olor de mantequilla torrada. Això, aquest gruix ara el parem, que si no corre massa, i ara ja el traurem, veus? Pam. La beixamel, primer hi tirem poqueta llet i amb la varilla fem fins que quedi ben finet. Així no queden gramulls, no queda cap gramull i quedarà molt finet. Ja ho veureu ara d'aquí un moment. Mira, els hi pots ensenyar, si vols, un poc aquí. Ho veieu? I ara va quedant fi, finet. Veus? Ara hi tirem més lleteta. I que quedi ben finet. Així ens evitem que hi hagi cap gramull. Veus? I ara una vegada ja hem fet això finet, veus? La farina ja està. Mira, veus, Carol? Aquí. Aquí ja hi posem tota la llet. Perfecte. Aquesta beixamel, que és la massa de les coquetes, aquesta beixamel ara l'haurem de coure, jo penso uns 20 minuts, 25 minuts, que la tinguem ben cuita. I una vegada la tinguem ben cuita, li posarem els bolets i 5 minutets més, i ja ho tindrem. Mireu, aquesta beixamel ja la tenim més cuita, mira, 25 minuts porto, no remenant tota l'hora, sinó controlant-la. Ara serà l'hora de treure ja el batidor, la varilla, i ara hi tirarem els bolets. Mireu, els bolets. Aquests ens deixaran anar encara una mica d'aigua i farem uns 10 minuts més. 10 minuts més anant-ho remenant. És important agafar tota la mantega. Mireu. Fan molta bona olor aquests bolets, Aquests bolets, si voleu, amb una comanda mínima us els porten a casa. Nosaltres, el nostre proveïdor d'aquests bolets, d'aquest bolet de castanyer que us he parlat, és el boletbenfet.com. boletbenfet.com. Si entreu a aquesta pàgina web, que són ecològics 100%, amb una comanda mínima us la porten a casa. Vull dir que per fer aquesta gírgola de castanyer que jo us he recomanat, que és boníssima de veritat. Ara això ho remenarem durant 10 minuts aprox i tindrem les suquetes a punt. Mira, tenim acabat, ja porto 20 minuts anar remenant aquesta beixamel.
Ara serà l'hora de provar-la, molt important, parem el foc. Serà molt delicada aquesta de bolets, perquè aquí no hi ha ceps, i els ceps, el bo és quan els ceps són congelats que dona aquest gust tan sabrós. Ens faltarà una mica de sal. Ho remenem ben remenadet i el mateix que hem fet a les altres. Aquestes les posarem a dins d'aquesta cassola, ens ho posem a dins d'aquesta cassola i ho farem a pell. En fil tapat a pell, i ja està. Ho donem com a fet. Ja podrem refredar-ho i fer les coquetes. Mireu, aquesta és la de bolets que vam fer amb aquell bolet japonès i vam fer amb la girabola de castanyer. Si la beixamel està feta bé, s'ha de desmollar així de bé. Amb això sabeu que heu fet la massa de croquetes perfecta. Mireu, perquè estava ben cuita, això és molt important. Aquesta la farem diferent. Aquesta veureu que la farem diferent, mireu. La farem a gabinet. La tallarem i la tallarem per la meitat. Veieu? Mira. Així. I la podem fer. Mira, la farem d'una altra manera. La farem així allargadeta, mira. Les farem allargadetes, quadrades. Mira, quadrades. Veus? És important, mira. És important enfarinar el gabinet perquè no es quedi gaire enganxat. Mira. Croquetes, quadrades. Sembla torró. Sembla torró, Sí que és veritat, sembla torró. Poca farina i ara les farem quadrades. Les posem a l'ou. Poca farina, perquè si no, no té cap significat tot el que hem fet de tirar poca farina a la beixamel. A la massa. Aquesta la traurem. Amb aquest ja farem quadradetes. Veieu que és fàcil, mireu. Untem amb farina al gabinet. Tallem, mireu. Podem fins i tot arrebossar els dos cantons aquí, mira. Podrem arrebossar com si estiguéssim i ara el fem rectangular. Mira, aquesta la fem una mica. Mireu. Està molt ben feta aquesta massa, Això és important, perquè hi ha molt poca farina i en canvi està molt ben cuita. Això és el més important. Ara això, arrebossem una miqueta, posem aquí, arrebossem una miqueta, posem a l'ou, d'acord? I ara senzillament haurem de fer el panko, passades per ou, escorregudetes, el panko, que és aquest pa que trobarem a qualsevol lloc dels japos, a qualsevol lloc que facin japo. Mireu. Mireu. Més rectangulars. Després veurem quan les fregim com ens queden, Però ja veuràs que ens quedaran super bé. Croquetes de bolets, boníssimes. Les podem fer de ceps, les podem fer del bolet que vulguem. Ja les tenim, mira, rectangulars, mira que maques que quedaran. I així jo vaig fent croquetes. Paciència, si podeu agafar gent de casa, que us ajudi, que ara jo vaig a buscar tots els de casa que m'ajudin. Ja tenim les croquetes fetes, hem fet croquetes de pernil, hem fet les croquetes, hem fet per separat, us donem les 3 receptes, per l'hora de fregir ja us les fregeixo totes 3 igual. Si tenim diferents croquetes, hem de tenir un oli d'oliva, jo sempre faig servir oli d'oliva, l'hem de tenir que comenci a fumejar, que això vol dir 180-190. Començarem amb les de pernil, que les de pernil tenen aquest pa, els hem arrebossat amb pa de pagès fet del forn, és del pastis, del forner de Santa Eulàlia. Doncs començarem amb aquestes, que no ens les crimi tant. 6, 7, 8. Ja en farem 2, 9, 10 i prou, Farem 10 d'aquestes. És important, tant és unes com les altres, és important que l'oli que comenci a fumejar. Comenci a fumejar. I hi ha d'haver oli. No podem fer amb un dit d'oli, és impossible. Perquè si ho fas amb un dit d'oli, queden malament, veieu? És important que fregeixin de pressa. I si tenim un foc de pressa, aquest foc, jo mano aquí aquest foc.
És important, si ho féssim amb aquest foc petit i volguéssim tenir aquesta cassola, si posem 20 croquetes ens quedarà morrat. Si se'ns afluixa l'oli i no fregeix, les coquetes se'ns trenquen. Us haureu de vigilar les coquetes, que es trenquen quan comencen a bullir de dins també. Mireu, mireu. Hi ha un truc. Mira quina coqueta tan perfecta. Veus quan comencen a fregir de dins? Mira, ensenya aquesta, Matías. Clar, aquesta beixamel és molt delicada. Pot trencar molt fàcil. Afluixem una mica, que ara se'ns cremarien. Mireu. Quines coquetes. Increïble, increïble, increïble. Aquestes ens donen més perquè el pa és pa de pagès, que és més torrat aquest pa, però són no bones, no, boníssimes. Llavors ara és important. Ara és important netejar l'oli, ben net. Quan trobeu aquestes espàtules, aquestes de WMF, no me l'han regalada, l'he pagada, però hi ha poques espàtules amb un colador tan fi. Doncs l'heu de comprar. Perquè el que fem és ben net. Ara aquí podem fer les de bolets. Mireu. Les de bolets. Aquestes les hem fet rectangulars, n'hem de fer com uns cubs. Aquestes en farem 8. Fer-ho per les que hem de tenir. És molt important fer-ho. Aquestes, com que són uns cubs, els podem girar, mira. Aquests són de bolets, són de gírgoles de castanyer i de nyoquis, d'aquest bolet japonès. Veieu, És important que no fumegi, però que quasi fumegi. Si tenim una fregidora, 180. Si no tenim fregidora, ens ho hem d'imaginar, no hi poseu el dit, D'acord? I així farem aquesta i farem les de gamba. Mireu, i aquestes últimes són les de gamba. Veieu, però l'oli el tinc net, no se m'ha cremat, perquè no se m'ha formejat en cap moment. Doncs ara trec les de gamba, veus? I és important, quan fem oli fregit, fiquem aquí la voreta, saps? Que ja quan treguem l'escuradora de l'oli, ja anem aquí amb poc oli, no perquè hi hagi un paper antiabsorbent, podem fotre una tonelada d'oli aquí. Això és molt important. Mireu. Croquetes de gambes, croquetes de bolets, croquetes de pernil. Jo em començo aquesta a menjar, mireu. Mira quina croqueta. Mireu quina croqueta. Si hi hagués un campionat del món de la croqueta, poder aquesta